Bé, com vostès saben, estem en una situació crítica en la que es troba l'economia global, amb fragilitats i asimetries. Fragilitats perquè els condicionants que van provocar la crisi no han desaparegut, es mantenen. És a dir, els països avançats segueixen amb elevats nivells d'endeutament, financiats en gran part per les economies emergents, amb acumulació de reserves gràcies a tipus de canvi infravalorats. Per tant, això vol dir que es poden anar succeint noves onades de dificultats, com desgraciadament estem experimentant aquí a Europa. I asimetries en el sentit de que hi ha un diferencial important de creixement econòmic entre economies. És a dir, els països emergents estan creixent a un ritme molt més elevat que els països avançats, i totes les estimacions apunten que en els propers anys continuarà sent així. Però no només asimetries des de la perspectiva geogràfica, també sectorial. És a dir, hi ha sectors que estan en aquests moments creixent i altres sectors que no estan creixent. Els canvis demogràfics, socioeconòmics i les seves conseqüències sobre els recursos bàsics naturals estan avui en dia obrint noves oportunitats internacionals i noves àrees de negoci. Per tant, una primera implicació és que cal aprofundir en la internacionalització, és a dir, cal que ens connectem amb aquests països amb creixement més dinàmic. I per altra banda, hem d'aprofitar les enormes oportunitats internacionals relacionades, com dèiem, amb aquests canvis demogràfics i socioeconòmics i la pressió sobre els recursos. Una dels principals canvis demogràfics i socioeconòmics és la tendència creixent de la població mundial. Enguany han superat per primera vegada els 7.000 milions de persones en aquest planeta i es calcula que el 2050 la població mundial estarà al voltant de 9.300 milions. Però perquè vostès es facin una idea de la importància que té això, pensin que només en aquesta dècada, la població mundial augmentarà més de 700 milions de persones. I aquest creixement es concentrarà bàsicament als països emergents, especialment a l'Àsia i també a l'Àfrica. En canvi, en Occident i molt especialment a Europa, la població no creix. No creix. I per tant això ens condueix a un altre aspecte important, i és que a Occident s'està produint un envelliment sense precedents. I tinguin present que és la primera generació en la història que està envellint amb alts nivells d'educació i sanitat. Per tant, això suposa i suposarà canvis importants en les necessitats i preferències d'aquest ampli segment de població. I això obre, hi ha un ventall important d'oportunitats, per exemple, en el sector de la salut, amb l'electrònica mèdica a casa, o amb les aplicacions mèdiques a través del mòbil, o amb fàrmacs i aliments funcionals orientats a segments específics de la població, i també tota una sèrie de productes i serveis que vagin a millorar la qualitat de la vida, des de la comunicació, passant per l'entreteniment, el lleure, la mobilitat, l'habitatge. Un altre dels factors importants és l'aparició d'una nova classe mitjana en els països emergents. És a dir, es calcula que en els propers 10 anys la classe mitjana en els països emergents incrementarà en 1.400 milions de persones. Per tant, això implica una ampliació molt substancial del mercat. Una ampliació molt substancial del mercat. I especialment a l'Àsia. És a dir, s'estima que el 42% de la despesa global en el 2020, el 42% estarà a Àsia. Mentre la contribució d'Europa i els Estats Units passarà del 64% actual al 46%. Per tant, això implica un canvi molt important en el mapa de consum mundial. Amb un gran paper, amb un paper molt més rellevant dels països emergents com a font de demanda, i per dir-ho d'alguna manera, aquests països que fins ara els podíem considerar com mercats per produir-hi, ara passen a ser mercats per vendre-hi. I per vendre-hi
des de tota una sèrie de productes i de serveis, des del consum massiu, productes de consum massiu, com de productes premium o productes de luxe. Ara bé, no es tracta només de canvis distributius geogràfics, sinó també de canvis profunds en els continguts de les demandes. Per tant, un element clau de la competitivitat de les empreses serà la seva capacitat d'adaptació dels seus productes i serveis a aquestes noves demandes, l'adequació en aquestes noves demandes que ara començaran a créixer. Un altre dels aspectes importants és la urbanització creixent. Des de l'any 2009, més del 50% de la població mundial ja viu en àrees urbanes. I aquesta tendència és creixent, és creixent. Per tant, el desenvolupament urbà serà un dels principals motors de creixement econòmic mundial i especialment als països emergents, perquè és on es concentra la major part de la població. I no només en les megaurbs, sinó precisament en els propers anys serà en les ciutats intermèdies. Perquè es faci una idea de la importància d'això, es calcula que en tot el món les necessitats d'infraestructures urbanes pels propers 20 anys es troben al voltant de 40 bilions, i no anglosaxons, bilions en B alta, de dòlars, com deia, els propers 20 anys. I això obre un altre important ventall d'oportunitats, especialment en els països emergents, relacionats amb el subministrament energètic, amb el subministrament i tractament de l'aigua, amb reciclatge i gestió dels residus, en transport, amb habitatge. Per tant, com us deia, aquest increment de la població mundial, aquest augment de la classe mitjana en els països emergents i aquesta urbanització creixent, el que provoca i provocarà és una major pressió sobre els recursos bàsics. Es calcula, s'estima que la demanda energètica global en els propers 20 anys creixerà un 36%, la demanda d'aigua un 40% i la demanda d'aliments un 50%. A més, cal tenir en compte les limitacions per la banda de l'oferta, és a dir, hi haurà progressiu esgotament dels recursos i a banda els impactes del canvi climàtic en la disponibilitat de recursos hídrics i de la producció d'aliments. Per tant, s'accentua la necessitat de la innovació i la tecnologia vinculada a l'eficiència i a la sostenibilitat. I això suposa uns importants reptes que cal superar. En primer lloc, el repte de l'energia, hi ha una clara necessitat de transformar el model energètic. Evidentment, amb un major ús d'energies alternatives. Aquí també els hi he posat que, perquè es faci una idea, en tot el món, en els propers 10 anys, s'estima que el mercat eòlic i solar es doblarà. El seu mercat es doblarà. I a més, amb oportunitats creixents en països que fins ara poder no estaven interessants en aquests tipus de tecnologia. Com per exemple Algèria, o Sud-àfrica, o Mèxic, o Rússia, per citar-ne alguns. Per altra banda, hi ha altres segments en ràpid creixement en aquests moments i en els propers anys, com és l'energia tèrmica solar per les seves avantatges d'emmagatzament de l'energia, o l'eòlica marina, especialment al Mar del Nord, o les energies derivades dels residus, la valorització dels residus, i aquí Catalunya podria tenir un paper important amb els residus agroramaders, i també en els biocombustibles. Un altre dels segments amb més oportunitats que es preveuen en els propers anys és l'eficiència energètica. Eficiència energètica a la indústria, perquè és evident que hi ha d'haver una redefinició dels productes i també dels processos per reduir l'impacte energètic, amb materials reciclats i també amb l'utilització de sistemes de cogeneració i trigeneració elèctrica combinada amb calor i fred. A les ciutats, un dels segments amb més importància en els propers anys serà l'eficiència energètica dels edificis. Amb el desenvolupament de nous materials i dispositius d'alta eficiència, també de simuladors. A més, Índia i Xina poden ser països molt importants de demanda d'eficiència energètica d'edificis. També productes i serveis relacionats amb la xarxa elèctrica intel·ligent. S'estima que aquest segment de xarxa elèctrica intel·ligent creixi a un ritme del 20% en els propers 5 anys.
I també sistemes de microgeneració elèctrica amb energies renovables, tant per edificis com també per poblacions aïllades. Un altre dels aspectes importants és la mobilitat urbana. Amb el desenvolupament, cada vegada hi haurà un major ús de sensors i de tecnologies de la informació i comunicació, per una banda per facilitar el trànsit i per altra banda per reduir el consum energètic. I el transport també és necessari millores en els vehicles híbrids i elèctrics, on també s'esperen moltes oportunitats, i especialment amb temes de, per exemple, amb la recerca de materials més lleugers o amb millores en els motors elèctrics o, per exemple, en les bateries. L'altre repte important és el de l'aigua, i les solucions per a l'escassetat de l'aigua passen per l'eficiència o millorar l'eficiència de l'ús de l'aigua. Aquí oportunitats s'obren, per exemple, amb les tecnologies de membranes, amb sistemes de control, amb sistemes d'optimització per regadius, amb filtratge, amb recuperació per a usos industrials i agrícoles, però també, i com els deia abans, moltes oportunitats amb la infraestructura, precisament per la creixent urbanització, i especialment en els països emergents. El que passa és que la casuística en cada país és diferent. Per exemple, a la Xina i el sud-est asiàtic, com vostès saben, tenen greus problemes de contaminació en l'aigua. Per tant, aquí les oportunitats es centraran bastant en els sistemes de potabilització i en tractaments d'aigua residuals. A la Índia, en canvi, on hi ha més oportunitats veiem és en infraestructures i xarxes de subministrament i distribució. I a l'Orient Mitjà i al Nord d'Àfrica, com vostès saben també, amb importants dèficits hídrics, les oportunitats passen per la dessalinització i la reutilització d'aigües. Bé, per últim, el repte dels aliments, per una banda, és totalment necessari augmentar la productivitat. La productivitat, per exemple, obre en aquest cas oportunitats amb el subministrament de llavors millorades, amb el desenvolupament de noves varietats, amb millores en els inputs com pot ser els fertilitzants, avenços en la nutrició animal per augmentar la seva producció, o el desenvolupament de sensors i sistemes de monitoratge integrats en sistemes de reg, de nutrients o d'usos energètics. Però per altra banda també, amb la necessitat de la disminució del malbaratament d'aliments. I això, per una banda, implica també oportunitats en el desenvolupament de tecnologies d'emmagatzematge i de transport per reduir les pèrdues de les collites, de les postcollites, i això especialment en els països de renda baixa, però també en temes d'envasos actius, és a dir, la incorporació de sensors que monitoritzin la vida dels aliments o actuadors que millorin la qualitat dels productes. Aquí, evidentment, les regions o les principals regions mundials amb major producció d'aliments és Amèrica Llatina i Europa de l'Est, especialment Ucraïna, tot i que també hi ha altres països importants com pot ser Indonèsia o Vietnam. En totes aquestes regions hi ha una clara necessitat de millores de la productivitat i, per tant, en aquest cas les oportunitats passen per i tant infraestructures i tecnologies, i tant per la producció com també pel processament i el packaging. Bé, per tant, ja he dit que seria breu, per tant, el que volem comunicar és que un dels principals reptes que ara té l'empresa és saber com poder beneficiar-se de totes aquestes oportunitats derivades dels canvis demogràfics, socioeconòmics i les seves repercussions en els recursos naturals. Dues implicacions clares, i amb això conclouria. Cal internacionalitzar-se, cal aprofundir en la internacionalització, però també cal reassignar recursos a activitats més innovadores i més creatives. Moltes gràcies.